La Muntanyeta Verda va ser, fa més de 2.600 anys, el primer gran nucli urbà dels Valls de Pego. Així ho confirma un estudi recent de la Universitat d'Alacant, que situa en este enclavament un poblat de l'edat del ferro, datat entre els segles VII i VI abans de Crist. Els habitants d'aquella època van triar la Muntanyeta Verda per la seva posició estratègica, un xicotet turó envoltat per la marjal, amb un control visual privilegiat de tot l'entorn. Les restes descobertes mostren una comunitat fortificada de gran importància, protegida per una muralla de pedra de més d'1 metre d'amplària que envoltava unes 4 hectàrees, tota la superfície del turó. El poblat es troba mirant la mar, dalt la Muntanyeta Verda, encerclada per al Salinar, un aflorament d'aigües salines, en el Parc Natural de la Marjal de Pego-Oliva. Entre les troballes destaquen ceràmiques fetes a mà i àmfores fenícies procedents de la costa andalusa que confirmen l'existència d'intercanvis comercials amb els fenicis. També s'han localitzat restes de construccions de fang sotmeses a altes temperatures, possiblement resultat d'una destrucció violenta. Els experts situen l'abandonament del poblat cap a l'any 500 abans de Crist amb una posterior reocupació abans de l'arribada dels romans. Els treballs arqueològics, realitzats amb tècniques de teledetecció, apunten que esta troballa canvia la història de la zona i ens permet conèixer els orígens més antics de Pego i les Valls.